I ara anem amb l'última secció. A l'última secció proposem, per final de la festa, crear un anunci. Vale? Aleshores, com tu ets especialista en TikTok, Jordi, el que volem és que... volem fer un anunci per TikTok el qual es viralitzi. És l'objectiu. Ens és igual si després no en segueix ningú. Que es viralitzi i que la gent, per tant, arribi fins al final i tal, i una mica pues, ens presenti, no? Què podem fer? Jordi, fes-nos tu la feina. Fes-nos tu la feina, Jordi. Fes tu el vídeo. Vale. El treball de grau, no? A veure, lo primer és que ens quedi clar a qui anem a buscar. Per què? Perquè al principi del vídeo la penya a la que anem a buscar s'ha de sentir al·ludida. Però tu imagina que anessis a fer una promo per gent que té sobrepès. Començaries amb algú, estàs gordo, ¿vale? M'entens? Sí. Doncs la gent s'ha de sentir al·ludida, ¿vale? Per captar l'atenció. Perquè així descartes els que no t'interessen i la penya que t'interessa es quede. Llavors, aquí anem a buscar nosaltres. Vale, a la gent que li agrada l'humor. Vulgui passar bé. Sí, a la gent que... Però bé, tu pots passar... Estás aburrido, no? Seria una mica, estàs aburrido? Tu vida és una mierda. Ha de ser més específic. Però clar, això... Com? Tu vida és una mierda, estàs aburrido. Algo així, no? Ha dit Marc això. Tienes una miserable, ¿no? Algo així, ¿no? Aviam, no parleu tots alhora, perquè si no, no ens entenem. Els nervis. Sí, va, què? Tu vida és una mierda? A veure... No, jo crec que és massa... M'agrada de miserable. ¿Tienes una vida miserable? ¿Tienes una vida miserable? Vale. Aquesta veu, amb aquest to. Miserable, hòstia... Això és per gent culta, això és per gent culta. Vale, escolteu, important, ho fem en català. Ho fem en català. Perquè, no? A tothom li agrada l'humor. És massa descafeinat, Vale, massa descafeinat. Has de captar l'atenció. Provocadors, David, provocadors. És el que ens diu el Jordi, provocar. Avorrit dels humoristes de sempre. Sí o no, m'agrada? Avorrit. Hòstia, a mi haig de dir que m'ha agradat bastant l'inicio faltón. L'inicio faltón m'ha molat, Molt llarg. Massa poètic. Jo crec que hem d'al·ludir, hem d'insultar primer els altres còmics que fan humor en català. Vale. Cansat de... Tu també penses que al Buenafuente ja li toca jubilar-se? Hòstia, llarg, potser. Llarg i denunciable. Sí, només ens falta això, que ens empapelin. Hòstia, no. Vale, ha de ser algo chocante. Jo faria això, cansat dels humoristes de sempre, adjudicat. De la mateixa merda, sí. És massa light, tio. Exagera-ho. Va, però exagera-ho. Dóna-m'ho, exagera-m'ho. Porta més, fins als putos collons d'aquests humoristes de merda, algo així, saps? Ara, ja està. Ara, molt faltó. Sí, fins als putos collons d'aquests humoristes de merda. Ara, això és el que volíem, algo faltón, perquè ens xapin el programa i ens hostin. Vale, ara ja tens l'atenció i la penya diu, hòstia, aquests tios prometen, aquests tios tenen algo que els altres no tenen, no? Sí. Vale. Què volen? Sí. Vale. Ara has de dir-li a la gent què li aportaràs, com els ajudaràs a la vida, com solucionaràs el problema que tenen, no? Però tu, amb el teu humor, què aconseguiràs? Com els milloraràs la vida amb el teu humor? Vale? Ara és el brainstorming que s'ha de fer. Vale. Sí, hòstia, el més complicat. Tenim l'atenció, què els hi podem oferir nosaltres? Hòstia, humor del bo, a més, Què els ofereixes, tio? Perdona, Jorba, sí, tu. Sí. Vols riure fins al punt on et surtin abdominals? Ojo. Anava per aquí. Ojo. Anava per aquí. He fumat massa. No, jo anava per aquí. Volia fer un 2 en 1. Jo anava per aquí. És riure i tableta, que això els xavalins joves tots volen físic perfecte, volen ser... Tingues uns abdominals espectaculars, algo així. Tingues tableta de tant riure. Vale, però llavors l'inici el completes amb això. Però estàs fins als putos collons
dels humoristes de merda i a més tens panxa, pam, llavors empalmes amb els afeminats. Ara. Panxa... Oferim humor bo i millorem el físic. Sí. Poca broma, És Tu que estem oferint, Tio, aquesta promesa no la fa ningú més, tio. No, home. Home, clar, la penya, no? Fotre't abdominals al gimnàs, sua, no sé què... No, això no li mola a la penya. Cómprate un aparato para hacer abdominales mientras miras el sofá. Ai, que estàs en el sofà. Tio, vols aconseguir abdominals mentre llegeixes escoltant humor? Sí. De puta mare. Abdominator al carrer. Em fa molta gràcia perquè Carremor pregunta, diu, fareu tot el puto anunci a base de preguntes? Seria brutal, Hòstia. No, Ara ve la resposta. ¿Estás gordo? ¿Tienes problemas? El xup-xup aquest existeix. Has tocat una fibra, tio. Estem tocant la fibra, estem arribant. Vale, la qüestió, el resum, fins on estem ara és... El resum. Fins als putos collons dels mateixos humoristes de merda i a més tens panxa, aconsegueix tableta de tant riure. Sí. Aconsegueix un six-pack... Ara. Rienta. Paraules en anglès, joder. Six-pack una mica entrant. Bona. Aconsegueix un six-pack ràpid i fàcil. Ara, això, hòstia, sí, Jordi, hòstia, és que... Hòstia, la setmana quan fem el tutorial 2. Vale, aconsegueix un six-pack ràpid i fàcil. Ràpid i fàcil. Sí, perquè ja ho ha dit Jordi, la gent vol rapidesa, vol vídeos d'un segon, 2 segons, pam, vol tableta. Vol resultats. Rienta amb els coneguts, hem de fer una conclusió, no? Rienta. Vale. Sí, espera. I aquí una cosa que funciona molt bé, tio, i us farà pensar anuncis de teletienda, és fer entrar testimonis. Testimonis que comencen en blanc i negre i després acaben en color. Rollo, sí, jo abans tenia una vida de merda, tio, i molta panxa, i des que escolto els coneguts, hòstia puta, mira'm, i llavors tinc en color, saps? La part trista en blanc i negre, i la part, ja s'ha una tableta en color. Doncs aquí hem d'enxufar un parell o 3 de persones que facin de testimonis, ¿vale? Marc i David tenen tableta. No, aquest pot ser el Jordi, no? Ja que és el convidat que faci una mica de testimoni. En plan, jo antes no sé què, no sé quan. Sí, la veritat és que jo... Vale, però fem una cosa, llavors, com que tots tenim barba i se'ns pot arribar a confondre i jo no tinc tableta, jo faig l'antes i un de vosaltres que tingui tableta fa el després. Sí. Marc o David, vosaltres teniu tableta, cabrons. Jo estic fondón. Fem una cosa, Jordi. Perquè al cap ja film muntaré jo, ¿vale? Faré la producció. No, el Pere ja dic jo que no ho farà. Que se t'enfoqui tu en plan... Yes, when I get... I a més ho puc doblar jo. Sí, quan... Yes, when I get... En blanc i negre, tal, i quan diguis lo bo, en plan, i ara estic espectacular, no sé què, jo fico una imatge potser de David Beckham o alguna cosa així. Vale, o de Schwarzenegger, sí, què volies, tio? Vale. I ja està. I el Jordi, parlant en anglès, ell deu parlar anglès perfecte, però se l'inventa per donar com més gràcia al tema de when do me, when no sé què, o anglès perfecte? No, el Jordi pot inventar-se'l. Si en sap, pot parlar anglès. Millor. Vale. I si no, doncs... Un tio d'Andorra segur que sí. Vale, aleshores... I la conclusió ha de ser la promesa. Una llamada a l'acció. Conclusió impactant. Una llamada a l'acció, no? Sí. Bueno, el que oferim, no? Programa diumenge a les 9. Doncs diumenge a les 9 tindràs això, no? Bueno, 9 i mig. Sí, que la gent la relació entre riure i tableta, no? I una vida més feliç, tio. Rotllo... Sí, aquí hem de trobar algo catchy, però la idea és dir, diumenge a les 9 escolta'ns, riuràs riuràs tant que aconseguiràs tableta, no? Que la penya faci la relació. Intentar dir això d'una manera trencadora i ben parida. Vale. Vale, la idea la tenim. Vale, hay que pulirla. Segueix-nos, jo diria segueix-nos. Així ja analitzem i ens poden seguir al TikTok, no, per exemple. He pensat una cosa. I aquest estiu no pararàs de follar. Vull dir, per la tableta, com ho veus això? Hòstia. Publicitat enganyosa. Sí, ens ho senté. No ho veieu, no ho accepteu. No? Jo deia que era com un final, com una bomba bestial i real, perquè si folles, follaràs molt.
Saps? Però vull dir, hòstia, tableta, risses, és com sinònim d'èxit a Platja d'Aro, jo què sé, o a Lloret, tio, o la gent estiuegi, tot. Segueix-nos i en 2 mesos... I en dos mesos tindràs el físic que desitges. Físic Tia, que no sé qui collons Vale. captarà aquest missatge. És molt llarg. Vale? Tio, 2 mesos I en 2 setmanes. Espera, Dos setmanes, espera. jo què sé, I en 2 setmanes? 2 setmanes? 2 setmanes, sí, sí. En 2 setmanes, vale? Aviam, David. Segueix-nos. Segueix-nos i en 2 setmanes et sortirà el six-pack de tant riure, alguna cosa així. Perquè la penya fa aquí la connexió, tio. Sí. Pensa que la gent s'apunta als gimnasos i en una setmana vol estar allà catxes. Tota la gent que porta un any, hi ha gent que s'apunta i vol en un mes estar allà, hòstia, saps? Però és bo Volem que rapidesa. nosaltres la promesa siguin 2 setmanes, perquè és més realista, tio, saps? No te creas los que te lo dicen que lo consigues en una semana, no, Ja, mínimo 2. 2. Saps? Bueno, ara ja tenim... El croquis és perfecte, i ara falta tu la veu... Vale, la veu de off. espereu. Jo el que faria és una última ja frase de... Hòstia, val. Y si no lo conseguimos, te devolvemos el dinero. Com no pagan Català, res. català, David. Gran. Sí o no? Això dona confiança, no? I si no ho aconseguim... O sigui, no hi ha risc per ningú, tio. Si no funciona, tornem els diners. Sí. Tornem la I la gent es preguntarà, però quins diners? Hòstia, em tornen diners. Anem a seguir els coneguts, que segur que alguna pasta trec. Sí. Et tornem els calés, ni un puto euro. Queda de la següent manera. El Jorba dirà: fins als putos collons dels mateixos humoristes de merda i, a més, tens panxa? El Pere dirà: Tens aconsegueix... panxa o estàs gordo, que és ja falton? Tens panxa, hem dit, No, sí, però això... Sí, tens panxa, ho dirà el Jorba, vale? El Jorba diu: fins als putos collons dels mateixos humoristes de merda i, a més, tens panxa, vale? Així fred, ràpid. Sí. Després, el Pere dirà: Sí, vale, aconsegueix un six-pack ràpid i fàcil. Vale. Aconsegueix un six-pack ràpid i fàcil. Després connexió directa amb el testimoni. Vale? Entra Jordi, Aconsegueix un six-pack ràpid i fàcil amb els coneguts. Així la penya ja Vale, comença, sí. ja els coneixem. amb els coneguts, vale. Sí. Aconsegueix un six-pack ràpid i fàcil amb els coneguts, sí. Després testimoni i acabaré jo dient-nos: segueix-nos i en 2 setmanes tindràs abdominals de tant riure. I si no funciona, et tornem els diners. Vale, Hòstia, tio, bestial. de puta mare. Fins als putos collons dels humoristes de sempre. I tens panxa? Aconsegueix un six-pack ràpid i fàcil amb els coneguts. Sí, jo abans era un desgraciat i molt gordo, però des de que escolto els coneguts estic molt fort i faig sèries a Netflix. Segueix-nos i en 2 setmanes tindràs abdominals de tant riure. I si no et funciona, et tornem els diners. Els coneguts.